Els de Pineda hem fet un any brutal. Ni ens ho pensàvem. L'equip A, quedar segons era impensable. Ja un tercer premi havíem assegurat. I... bé, però amb aquesta gent, no sé, portem una mica de festa. Ells també, eh? No estan contents de nosaltres, però venim a divertir-nos. A més que res, a passar-nos-ho bé. I això d'aconseguir un segon premi ja ha estat la fita... em sembla que no ens podem superar, és com el Barça, què pot fer? Doncs nosaltres tampoc, eh? Estem... jo estic contentíssim com a president. M'ho he passat tet aquest any. Una mica de nervis, però visca la villa, visca les villes catalanes. És collonut. Veient aquest fons que tenim aquí darrere, me n'oblidava de parlar del nostre equip B, que gràcies a que ells es dediquen a anar buidant botes, van despistant al contrari, això és el nostre segon lloc. No ho podem oblidar, eh? Moltes gràcies. Bé.